Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i estem aquí un altre cop dient coses que tenen sentit, tio, perquè és que hi ha coses, oita, ara mateix, fa un dia, o avui ho he sentit per la ràdio, no?, que volen fer cavalgada de Reis i coses d'aquestes. Però penseu una cosa, jo volia fer un vídeo comentant això, perquè és que, mira, han tancat els bars, volien obrir les discoteques, que això ja ara està adeu-siau i fins d'aquí bastant, no? Perquè ara està incrementant el nombre de, com es diu, afectats, no? Que s'afecten i poden donar positiu o no això. Però és que jo no entenc una cosa. Volen fer cavalgada de Reis amb unes mesures que, bueno, que poden anar bé, però que no es compliran les mesures. Tingueu-ho clar, no es complirà res d'això. Perquè és que hi ha mesures que a vegades, oita, pastorets, per exemple, no es podrà fer mesures. Es podrà prendre la temperatura, el que vulguis, no? Però que distància social, el que en diem allò, es mesura aquesta que diu 2 metres de distància, no hi serà, tio. És que no hi ha sigut mai. Vull dir, pel carrer veus que la gent passa de costat, que porta mascareta, molt bé, sí, tio, però que passa... uita, això, tio, rasca, tio, i ja ho tens a sobre, tio. Diuen que s'afecta pels escopits o per, no sé, el que sigui, saliva o sang o contacte, però és que contacte... hi ha coses que no es poden evitar, vull dir, hi haurà contacte sempre, tio, i això és el que fot que hi hagin més perjudicats al món i a Espanya i tot arreu, tio. Perquè si t'hi fixes, és que això és una merda, jo no trobo sentit amb això, tio. Després, bueno, vull dir que fent això aconseguirem més positius encara, i això no va bé, tio, no. I... que ja n'estan intentant fabricar vacuna, però que no us espereu gran cosa perquè estan molt sonats tots, tio, tots molt sonats, tio, els polítics, tots, tio, estan molt sonats. I... què dir-vos més, que ha arribat el fred, tio, i que aviam com se soluciona això, perquè no hi ha remei, Viurem amb la puta merda aquest coronavirus de merda, tio. Molt temps, tio. Us estava avisant ja fa temps, tio. Vaig fer vídeos que vaig dir, tu, que això durarà molt, que esteu a punt, que no sé què. Us esteu donant compte o no del que us dic? Que, hòstia, això durarà i temps, perquè en què hi hagi, per exemple, 100 contagiats, arribem a uns 100 contagiats, reduïm, no? Fiquem un exemple. Doncs aquests 100 poden tornar a fer massiva contaminació d'aquest puta merda virus, no? I, clar, eliminar-ho 100%, anys, no us penseu que això de cop i volta desapareixerà, perquè no. Això ja ho podeu estar segur, que aquest any i l'altre, aquest any durarà, tot aquest any, perquè es veu clar, tio, el nombre de positius i el nombre de contagiats i coses d'aquestes no evoluciona per res d'enlloc, no. I després, l'any que ve, ja es veurà, però aviam com gestiona aquesta situació que està fotent molt ridícul, molta pena i llàstima, tio, perquè és que
no han sabut fer res mai, tio. Des de bon principi ja la van cagar. Si haguessin fet les coses ben fetes des de bon principi, escolta, però és que si seríem els primers de la llista en superar això, perquè tingueu en compte aquí a Espanya, entre aquí a Espanya, Estats Units, que tampoc estan fets una merda, tio. I, Xina, no sé. Però aquí i Amèrica, sobretot, entre aquests dos països, no? Tenim els millors metges i, que en saben molt, tio. Són els millors, tio, del món i això. I que van tardar, tio, 2 mesos a reaccionar, tio, tio. El gener ja està a sobre, després al febrer van... la gent encara els hi suava la polla i el govern també, perquè volia evitar ara fer calés i no han aconseguit, encara han aconseguit fer més pobre Espanya, fer més pobre, i tant. Fent això, mare de Déu. I després diuen que ho saben fer bé, sí. Una polla. És que és així, tio, que no, que ho han fet malament, que ho acceptin, que rectifiquin o que facin alguna cosa, tio. Però això que no va bé, tio. I com acabarà? Paciència, molta paciència i anar fent, tio, perquè jo no estic fins als ous de política aquesta corrupta que només mira per ells i que no mira per la societat, tio, quin fàstic de gent, tio. I doneu-vos compte amb qui esteu votant o... Per exemple, l'alcalde també serveix, tio, per afavorir el partit polític d'Espanya, Tingueu en compte això, penseu abans de fer una votació, perquè és que si no acabarem tomar pel cul. I això, Espanya és un gran país, molt gran, perquè ha tingut la seva història i tot el que tu vulguis, no? Però és que es tenen de fer bé les coses, no mirar per els calés o que... No, jo vull que reaccionin i que se n'adonin compte que estan fent les coses fatal i que tenen de fer coses noves i ben fetes, perquè si no, cagada pastoret. Doncs res, nanos, què més? Estic emprenyat, perquè és que veig que... el món està ja crescut i ara tenim uns pensaments molt erronis, sí, mare de Déu. Estem fent mal al planeta i a nosaltres mateixos, que es tenen de canviar les coses i fer les coses ben fetes. Ostres, que no costa res, home. Pensem, sisplau, només vull donar aquest missatge perquè se n'adonin compte tots i totes les que esteu mirant això, que això no va bé, que tardarem anys a sortir d'això i que ens tenim de preparar perquè segona onada, sí, entre cometes, tio, perquè és que... No, i les que vindran, potser, perquè és que saber, saps? Perquè és que això està més mal muntat, tio, i et diuen mentides i falses coses i... Res, misèria i companyia, tio, que jo ja m'estic enfilant per les parets i això no acabarà bé. Nano, espero que reflexioneu, sisplau, sobretot, i bons aliments, força, molta diversió i feu el que feu, fes-ho per tu, no ho facis per als altres, fes-ho per tu i ja està. I ara també el vídeo següent parlaré d'amor i coses d'aquestes, vale? Nanos, doncs... cuideu-vos molt i ja està, vale? Cuideu-vos i ens veiem a la pròxima.